Situació d'angoixa entre els arrossers del Delta de l'Ebre davant la retallada de la concessió d'aigua als canals de la dreta i l'esquerra. De moment, creuen que l'inici de la campanya se podrà fer amb certa normalitat gràcies en part a la sembra en sec de molts arrossars, tot i que diuen la complicació arribarà quan s'hagi d'inundar tot el Delta. La situació és d'angoixa, és de molta angoixa, incertesa i no saber realment cap a on vas. És a dir, ara començarem a inundar, tal com heu dit, el 28, a les dos hemideltes, i ens salvarà una mica, si podem dir salvar, que enguany, d'estos anys, la sembra en sec, el que fa és que el Delta sigui una taula d'escacs, no? Blanquis i negres. Això farà que la inundació només s'inunde una meitat del Delta. Això ens permetrà pues, inundar d'aquella manera que podrem anar inundant, perquè no s'inundarà tot. El problema vindrà quan tot el Delta, tot voldrà aigua. De moment, la Confederació ha assegurat el 50% de la concessió fins al juliol. Lamenten que, si no arriba aigua, a partir del mes d'agost no se podrà segar ni un gra d'arròs. A més, si se veuen obligats a reutilitzar l'aigua a través dels desguassos, això faria proliferar el caragol poma. Cal recordar que la xarxa desguassos està plena de caragol poma. Però llavors és el que un diu, fem collita o caragol poma? Haurem de tancar els ulls i si hem de bombejar aigua, bombejarem aigua. Perdrem molts anys de lluita contra la caragol poma, ho perdrem de facto, però se tracta de salvar la collita. Llavors, aquí hi ha una altra cosa que és la que ens preocupa moltíssim. És a dir, fem aquesta gestió, allarguem al màxim aquests 250 hectòmetres cúbics, però si després de fer tot això, Mequinensa arriba a la famosa cota 90, que és la cota que diu fins aquí hem arribat, si no hem gastat els 250 hectòmetres cúbics, igualment tallaran. Aquí és on tenim la gran preocupació. Els pagesos, a més, lamenten que la CHE hagi comunicat aquesta decisió a tan pocs dies de començar la campanya de l'arròs, quan ja s'han fet les despeses i quan els camps ja estan preparats.